El terra de la plaça de Sant Miquel es va convertir en una gran pissarra perquè els més petits poguessin dibuixar. D'altres preferien jugar a la xarranca o saltar la corda. Per una tarda, els cotxets dels nens van prendre el lloc als de càrrega i descàrrega, un fet que no passa sovint. És un privilegi. No hauria de ser un privilegi, hauria de ser una excepció passar amb cotxes, però sí és un privilegi. Que si puguem reapropiar-nos de l'espai, de la plaça i sense cotxes i tal, seria molt bé. Ja sabeu que aquí a Ciutat Vella la majoria dels veïns és un espècimen en extinció i és maco perquè està ple de turistes i activitats d'aquest tipus s'agraeixen. És la primera acció del grup de treball per a l'espai públic de la xarxa veïnal de Ciutat Vella. Es va crear fa un parell de mesos i està format per entitats, veïns i escoles del districte. Volen recuperar els carrers i places per a l'esbarjo i el gaudi dels veïns i denunciar la massificació de gent al districte. El veí està marginat. La relació amb l'espai públic és una relació que ha anat desapareixent. Per tant, en aquests moments, el perill que es corre és, primera, que aquesta identificació de veí amb el barri o veí amb el carrer o veí amb l'espai públic es deteriora de tal manera que s'inverteixin els termes. L'objectiu és senzillament, alhora que visibilitzar el problema de l'espai públic que hi ha, poder comportar-nos al carrer de manera natural, com ens ve de gust. Accions més aviat lúdiques, que facin participar la gent que passi pel costat i digui «Ai, va, que maco, estan allà xerrant i berenant al carrer, mira com es feia abans». Encara no tenen calendari, però la bona acollida d'aquesta acció els fa pensar repetir-la en altres places del districte.